Els regidors rubinencs dels partits Proconsulta han pres part de la convocatòria als diferents punts de participació de la ciutat. El primer en fer-ho ha estat Jaume Buscallà, del Partit Socialista. El també tinent d'alcaldia ha votat a primera hora del matí. Buscallà és l'únic regidor socialista que ha mostrat el seu suport a la consulta. Un exercici de democràcia, sinó sobretot un exercici de llibertat. És un dia històric, jo crec que és un dia històric perquè mai s'havia consultat a la gent de Catalunya sobre un tema com aquest, i independentment del fet de que siguin voluntaris, qui a última hora ha acabat d'estar present per tots aquests equilibris que hem hagut de fer pels impediments que hi ha hagut fruit de les decisions de l'estat espanyol, independentment de l'estament qui ho hagi decidit, i crec que és exitós. De la seva banda, el portaveu d'Alternativa Ciutadana, Vicenç Rabadán, ha participat a l'Institut L'Estatut, també al matí. És una oportunitat d'or per reconvertir les enquestes, els sondejos d'opinió, en vot real. No és ni un referèndum, no és ni tan sols una consulta segons una llei de consultes que al nostre criteri és absolutament inconstitucional. No han volgut des de l'estat central, no volen els grans partits, però justament per això és una gran oportunitat per demostrar ciutadanament aquestes ganes de participació i tenir una orientació sobre el que vol la ciutadania de Catalunya pel seu futur. Cap a les 11, i també a l'Institut Estatut, ha votat també la parlamentària rubinenca Marta Ribas. Fer un gran clam per la dignitat, per la llibertat del nostre poble, del nostre país, per dir que no se'ns calla, no se'ns tapa la boca intentant que no puguem decidir i, evidentment, per reclamar que puguem fer una consulta de debò, un referèndum en què sí que sigui vinculant i amb totes les condicions perquè tingui conseqüències clarament polítiques. El d'avui tindrà conseqüències, evidentment que tindrà conseqüències. Un cop tancades les urnes, a les 8 del vespre han votat els regidors que també han actuat com a voluntaris. És el cas de la republicana Arés Tubau. Continuar treballant, perquè això és el principi de la fi, per dir-ho d'alguna manera. És aquest punt i a part que necessitaven, un exercici de força, realment que quan obrim les urnes hi hagi molts vots, que hi hagi molts vots, esperem cap al sí també, tot i que també segur que n'hi haurà per altres opcions, perquè això, la democràcia és així i està bé que sigui així, i continuar pressionant. Nosaltres, evidentment, creiem que amb els resultats el que s'haurà de fer és convocar unes eleccions de caràcter plebiscitari i que realment allà puguem fer el punt i final de debò. Víctor Puig, que ha participat a l'Institut Torrent dels Alous, també ha hagut d'esperar el tancament de les urnes. Amb totes les dificultats que hem tingut per fer aquesta votació, aquesta participació que sembla que hi haurà, és un èxit rotund a Rubí, però és un èxit rotund també a tota Catalunya, i per tant ara és una passa endavant que hem fet com a poble, reivindicant el nostre dret a decidir, reivindicant que puguem votar en una votació definitiva i reivindicant, i veurem els resultats, però reivindicant, estic convençut que aquest país vol ser lliure i que aquest país vol avançar cap al seu estat propi. Després de les votacions, començava el recompte d'un procés participatiu, els resultats oficials i definitius del qual es coneixeran d'aquí a 15 dies.